El Centre Cultural Ovidi Montllor acull l'exposició Vermell 24, de David Pastor Corbí. Una mostra dels treballs que David Pastor ha seleccionat per a mostrar-nos un recull molt divers i personal en el que no sols podem gaudir dels treballs d'art religiós que destaquen en la seva faceta més professional, sinó també de petits dibuixos i bossets a llapis realitzats en moments íntims. També cal destacar els treballs d'il·lustració amb personatges clàssics i dels còmics, així com les obres fruit de la seva participació als tallers Maestros de la Figuración, impartits per Antonio López entre 2008 i 2010. Vermell 24 és una exposició que podria qualificar-se d'un petit recull de petites mostres, perquè hi ha 5 o 6 zones ben diferenciades. La primera zona és, diguem, la més personal, uns treballs d'il·lustració amb personatges fantàstics, que sempre ha sigut una part molt important del meu treball, i front a ells també un poc reflectint el que m'agradaria ser, un poc interpretacions d'obres clàssiques de Caravaggio, Miguel Ángel, Rivera, i ja en la següent fase la part més prosaica, la part de bocetos del natural, d'apunts, inclús dibuixos ràpids fets en situacions molt íntimes. Ja en la part final podem veure una sèrie de quadres de temàtica religiosa, que és el que acompanya, diguem, els grans projectes que malauradament no puc mostrar, no puc ensenyar en aquesta mostra, perquè hauríem d'arrencar un tros de paret de l'església. Vermell 24 es titula així perquè al full 24 del llibre Vermell de Montserrat hi ha el manuscrit d'una peça musical que es diu Cunctissimus Concanentes, i resulta que quan vaig desxifrar què dia la lletra era un Ave Maria, i reflectia molt el meu estat d'ànims actual, com estic treballant en idees molt contraposades, però al mateix temps enriquidores entre si. Recomanes que no coneixeu aquesta part de la producció del treball de David, de visitar l'església de Salesians, l'església Maria Auxiliadora. Hi ha un mural de 60 metres quadrats dedicat a Sant Francisc d'Assís, i un altre dedicat a un gran homenatge, fantàstic homenatge a la indústria alcoiana. Gràcies per vindre, i té la paraula l'amic i artista David Pastor. Moltes gràcies. Així és que jo el que espero és que realment no vos defraude i que el que vegeu vos agrada. D'acord? Moltes gràcies i tot vostre.